Avui dia l'envelliment és una necessitat mortal. Tothom neix, creix, envelleix i mor, i per això és molt important retrasar-lo el màxim possible. Llavors, avui dia, realment tenim alguns mecanismes per poder-ho aconseguir i com intentaré explicar-ho durant tot el rato. Realment jo crec que és important fer terapèutica anti-aging, que se'n diu anti-envelliment, anti-aging, perquè realment dona uns resultats bastant bons. Jo vaig ingressar a la Real Acadèmia del Districte Universitari de Barcelona l'any 1972. Jo vaig ingressar allà i ara, després de 40 anys o 45 anys, em van proposar si volia ingressar en aquesta i vaig dir jo encantat, que crec que a més hi havia de ser-hi, perquè realment crec que, i per mi és molt important, per mi és un mèrit de reconeixement, és un mèrit que et reconeixen doncs, que has treballat a la vida i que ets una persona doncs, bueno, que has fet alguna cosa per la societat, que és el que a mi m'interessava. O sigui, treballar pels malalts, amb els malalts i pels que encara no estan malalts però que no s'hi posin. Ratifiqueu la vostra acceptació d'ingrés a la Reial Acadèmia Europea de Doctors? Sí, ratifico. Prometeu complir fidelment els estatuts de la Reial Acadèmia Europea de Doctors i aportar el vostre saber i la vostra col·laboració amb els seus treballs científics, tant de caràcter individual com col·lectiu, per tal de vetllar pel prestigi de la nostra institució? Sí. Santíssim senyor president de la Real Acadèmia, doctor Alfred Rocafort, excel·lentíssim senyor vicepresident de la Real Acadèmia, doctor Clarós, amics tots, excel·lentíssims senyors numeraris de la Real Acadèmia, per mi és un autèntic honor poder estar avui aquí, però també per mi és molt important parlar una mica de la família. Jo tinc una família molt llarga, una família que va començar a ser el primer metge el 1814, és a dir, fa algú més de 200 anys, però no em refereixo a la família antigua, que ja ho podran llegir en el llibre, sinó que em refereixo a la família moderna, no? A la família actual, la família d'estructura piramidal, que està formada per la meva esposa, els meus tres fills, evidentment, i tots els que són, doncs, formen part d'aquesta estructura. Realment, la família és l'única cosa autènticament veritable que hi ha, jo crec, en aquesta societat, una societat molt complexa, una societat molt difícil, i que per això realment jo crec que és el que s'ha de valorar, i per mi és el més important i el més excels que hi ha. Però per altre costat també voldria parlar dels meus tios. Jo, si he fet aquest estudi, de fa molts anys que l'estic fent, és perquè he tingut tres tios centenaris, un tio de 105 anys, un tio de 103 anys, sí. Un tio de 105 anys, una tia de 303 anys, i que realment m'han ensenyat el camí de l'anti-aging. L'anti-aging és una especialitat mèdica molt important que es pot fer i que es pot viure molt i molt temps d'una manera molt correcta i fent un estil de vida simplement sana. Després diré que crec que vol dir sana. O sigui que jo penso que això és important, però no solament volia parlar també dels meus tius, sinó que tinc de parlar també dels que han col·laborat amb mi durant tota la vida. Jo he estat a 5 hospitals més o menys de diferents llocs d'Espanya i gràcies als col·laboradors que he tingut s'ha pogut fer
fer, i no solament els col·laboradors, sinó també a tot el personal administratiu, que realment gràcies a ells he pogut fer el que he fet. És a dir, la persona en un laboratori no treballa mai sola, sempre necessita col·laboració d'altres persones, perquè si no, no hi ha manera. Llavors, per això és important presentar-me aquí amb un interès de parlar d'un tema amb responsabilitat, tinguent en compte que jo vaig entrar a la primera Real Acadèmia, l'Acadèmia del Districte Universitari de Barcelona, l'any 1972, i des de llavors fins ara, que ara hi torno a reentrar. Però realment el que sí que tinc de dir és que hi ha hagut un canvi extraordinari, i jo vull agrair i vull felicitar la Junta Directiva i sobretot el seu president, la tasca increïble que ha fet de convertir una acadèmia universitària, de districte universitari, convertir-la en una cosa europea fantàstica i que realment en aquest moment es coneix pràcticament a tot Europa i tot Sud-amèrica. Bé, dit això, també després del 72, a la mateixa acadèmia van entrar el vicepresident, l'excel·lentíssim senyor Pere Clarós, i també el seu pare, el senyor Andreu Clarós, i que realment amb ells ens hem estat tota la vida identificats, perquè vam treballar junts, vam estudiar el determinats tipus de patologies d'orella molt importants a base de cromatografia amb capa fina, i que això és el que ens ha servit. Dit això, jo ja voldria entrar directament en el discurs, i el primer que podem veure és una imatge molt estranya, que és una imatge que en el fons vol representar la vida. Què vull dir la vida? Vol representar, doncs, que realment una cosa molt estranya, i tal com ha definit algun autor molt important, com és la Margulis, que diuen que la vida és un conjunt de reaccions bioquímiques extraordinàries que d'alguna manera venen fetes des de fa 18.300 anys, 18.300 milions d'anys. És a dir, que és un procés molecular molt gran, molt ample, molt difícil, i que realment és el que d'alguna manera intentaré explicar d'alguna forma. O sigui que realment jo crec que la vida és una cosa complexa, molt difícil, i que val la pena. I també val la pena els aspectes nous de la vida, com són, per exemple, els ecosistemes entre cel·lulars, ecosistemes cel·lulars i ecosistemes bacterians. És a dir, abans les bactèries, la flora ecològica, semblava que era simplement una flora paràsita de complement, i actualment diu algunes coses importants, com per exemple l'envelliment. Hi ha bactèries específiques de l'envelliment que crec que també val la pena citar. O sigui que jo penso que aquest és el complex. Ara bé, quan nosaltres volem enfocar un problema d'aquests, la primera pregunta que es fa a tothom és: quants anys podem viure? Està publicat de tot, està publicat qui pot viure fins a 150, i això és una irrealitat, això no és veritat, això no és cert. Hi ha qui publica 140, que tampoc és cert, hi ha qui publica 130, i tampoc és cert. Llavors, jo, consultant amb els millors gerontòlegs del món, crec que l'última xifra que es podia acceptar per una persona humana que ha viscut de veritat autènticament serien 113. 113 anys es pot arribar, segons les publicacions que hi ha, i que crec que val la pena que s'hi arribarà més fàcilment. Avui dia no s'hi arriba fàcilment, per tot el que ha passat, i com veurem amb les diapositives, però que sí que s'hi fa. O sigui que i tal. I també és curiós que la Bíblia, el Gènesis, també parla que es pot arribar fins als 120, però la Bíblia, doncs, ens la podem creure d'una manera o d'una altra, però que realment també és curiós que s'hagin posat en aquest tema tot això. Jo penso que això és interessant, perquè és la manera que podem començar a agafar la idea del que són els rellotges biològics i del que representa, doncs, tot aquest sistema. Aquest és el títol de la conferència, Genètica molecular i biogerontologia de l'era postgenòmica, que és la que hem fet, i sobretot l'interès de les sirtuïnes. Les sirtuïnes s'ha dit que podien ser la font de joventut, l'elixir de joventut, el que d'alguna manera et dona salut i eternitat. Això realment, les sirtuïnes, s'hi ha treballat molt, encara s'hi està treballant, sembla que funciona bé, i a més és interessant perquè les sirtuïnes, a més de
d'estar com a molècules, es poden trobar predecessors de les citruïnes amb la fruita de color fosc, és a dir, amb els raïms foscos, perquè tenen resveratrol. Resveratrol és la molècula inductora de les citruïnes i que aquesta està bé. I juntament amb les citruïnes no podem deixar de parlar de les caspases. Les citruïnes són les enzims de la vida, o els gens de la vida, i les caspases són els enzims de la mort. I, per tant, com que la vida i la mort estan tan relacionats, i en parlaré més endavant, doncs jo crec que també no podem deixar de parlar això. Per això, amb la primera diapositiva, voldria dir que la persona és una unitat funcional anatòmica, fisiològica, psíquica, integrada perfectament perquè ha de funcionar tot. I aquí es pot veure aquesta imatge, una imatge típicament fisiològica, en el que com es pot veure, perquè l'home estigui bé, ha d'estar en una espècie de telaranya, una telaranya en què ha d'estar bé el cervell, ha d'estar bé el tiroides, ha d'estar bé el cor, etcètera, etcètera. És a dir, que han d'estar bé absolutament totes les parts de la persona, i d'aquesta manera doncs funciona. Lògicament, hi ha persones que no estan tan al 100%, però d'alguna manera encara pot funcionar. La següent diapositiva és una diapositiva que a mi m'impressiona. Com pot ser que un nen de 12 o 13 anys s'acabi convertint en una persona gran, una persona anciana, de més de 70 anys? Com pot ser que sense soroll, sense fresa, és a dir, el miracle, a mi em sembla que estaria com ha processat aquest procés, un procés que ha portat morfogènesis i fisiogènesis. Morfogènesis vol dir ha canviat la forma i fisiogènesis ha canviat la funció. I llavors és impressionant veure com es pot canviar en tant temps i tots canviem, uns més, altres menys, però que en definitiva és important i això està molt en funció del tipus de bioma que tenim, és a dir, el problema del genoma personal i l'embioma, però que jo crec que és una reflexió d'aquelles que val la pena fer-ho perquè és una reflexió molt, molt, molt autèntica des d'aquest punt de vista. Aquí tenim les bases de la longevitat, que és el que a mi m'interessa, no? I depèn de dos o tres factors. Un és el genoma humà. Un és el genoma, l'altre és l'embioma. El genoma és, com saben, el contingut de gens en les cèl·lules. L'embioma és l'estil de vida que porta cada persona. I l'epigenoma és la part que depèn de les herències que han tingut les persones. I llavors és important, per un costat, la vida fetal, que ha d'estar correcta, l'adult, l'envelliment, l'homeostasis, la salut, i això es aconsegueix la longevitat, no? I és important també el sistema nerviós i el sistema endocrí i com funciona el sistema immunitari. Tot això influència i porta d'una manera molt, molt, molt clara tot el que és l'envelliment. Per l'envelliment s'ha de partir d'aquestes bases i per intentar arribar a la persona gran d'una manera sense malalties i, evidentment, sense arribar directament a el que és la mort. L'envelliment, com diré alguna vegada, és, evidentment, una oxidació. És a dir, per envellir, un s'ha d'oxidar. És a dir, és l'oxidació que té lloc, sobretot, a la cresta mitocondrial. A les mitocòndries hi ha les crestes, i a les crestes aquestes és allà on hi ha tot el procés, jo diria, de la vida, però realment de tot el que representa tot això. A la següent diapositiva, com podem veure, és una diapositiva en què es veu com evoluciona el ser humà, els homes i les dones, que veurem després, i podem veure perfectament aquí del nen com se'n va el recent nascut, per dir-ho així, com se'n va el nen, el jove, l'adult, l'adult més gran, el vell i simplement la persona ja o centenari o més gran. És a dir, és també una d'aquelles clàssiques que val la pena posar-ho per encertar ben bé on està el problema, encertar ben bé com es pot posar a fugar. I no solament amb el cas dels homes, sinó també amb el cas de les dones, amb aquesta pintura magnífica del segle XVI, en el que es pot veure per un costat la nena petita, que està aquí,
Després es pot anar veient cada una de les edats de les noies, de les dones, d'això. I potser és més visible amb el sexe femení que en el masculí, perquè en el sexe femení hi ha tot el problema del hormonal, i el procés hormonal hi compta molt per la morfogènesi i la fisiogènesi. O sigui, jo sempre estic amb el mateix, que és el que compta de veritat amb l'envelliment, la morfogènesi i la fisiogènesi, que aquest és un tema, crec que és molt, molt, molt important. La vida tenim edats, tenim una edat cronològica que depèn del nostre carnet d'identitat, una edat que en principi te la pots creure o no, però que en principi és l'única cosa que tenim. Sabem que tenim aquesta edat, però ens la creguem o no ens la creguem. Tenim l'edat biològica, que l'edat biològica és la de les nostres artèries o el nostre cervell, l'edat psicològica, del comportament segons l'edat, l'edat social, que és l'edat que fan les altres persones amb aquesta, l'edat desitjada, que és la que voldria tothom, i a mi m'agradaria tenir 15 anys ara, i en canvi no els tinc, però vull dir que l'edat desitjada també s'ha de tenir en compte, i després ve l'edat que jo hi tinc grans esperances, que és la que serà la de veritat, l'edat genòmica o l'edat epigenòmica. L'edat genòmica serà la que de veritat marquen els cromosomes, els genomes, les cèl·lules, i que serà la que tenim de veritat, i que en el fons és l'única que es podrà actuar des del punt de vista d'aquesta sensació, des del punt de vista de poder fer alguna cosa des del punt de vista de l'anti-aging. O sigui que jo crec que aquestes edats estan... I això està molt relacionat, aquestes edats, amb el temps. El temps... realment és un temps que marca el rellotge biològic. El rellotge biològic, que és una espècie de cèl·lules o de corpúscul o de cèl·lules que està situat sobre l'hipòfisi, i que aquests són els tres investigadors que hi han treballat i que han aconseguit el Premi Nobel per aquests treballs tan importants. O sigui, això ha sigut fonamental, i així com fins ara es parlava del rellotge biològic de les mosques, dels mosquits, dels nematodos, avui dia ja podem parlar del rellotge biològic molt i molt important amb les persones. I aquest rellotge biològic, la SEMAL, la Societat Espanyola de Medicina de l'Envelliment i de la Longevitat, diu que cada edat té una funció més important i que cada edat determinades coses es fan millor. Per exemple, si pot estar d'acord o no si pot estar d'acord. Per exemple, la joventut dura fins als 30 anys. Hi ha molta gent que no hi està d'acord, però realment és així. La joventut fins als 30 anys és la màxima potència, la màxima possibilitat. I si no, vegi-se'n els deportistes d'èlit, que a partir dels 30 anys n'hi ha molt pocs que tiren endavant. N'hi ha, però n'hi ha pocs. Recomanen, també la SEMAL, això és una opinió de la SEMAL, casar-se dels 30 als 32 anys, tenir fills abans dels 32 anys, decisions financeres diu que s'han de prendre abans dels 50 anys, el vocabulari es pot aconseguir al màxim dels 60 als 70 anys, processos d'informació dels 18 als 19 anys. Realment tothom sap que els nanos d'avui dia saben molta més informàtica que no pas les persones grans, molta més. El cos diu que és perfecte, i això també és una opinió molt personal de la SEMAL, als 25 anys, i que les dones són més atractives, hi ha una altra opinió de la SEMAL pròpiament dita, són els 36 anys. És a dir, això també són opinions una mica, diria jo, frívoles, però bueno, però se les fan servir. Diu que s'ha de practicar la marató dels 27 als 29 anys, que això tampoc és així, perquè hi ha molta gent de 50 anys que fa la maratona i no passa res. I finalment, la pràctica informàtica i els jocs virtuals aproximadament als 8 anys. En la següent diapositiva hi ha unes malalties molt curioses que escurcen la vida. I escurcen la vida per què? Doncs escurcen la vida perquè el nostre genotip, segons Eaton, és neolític, és a dir, nosaltres tenim el genotip neolític i nosaltres hauríem de fer vida neolítica i en canvi fem una vida del segle XXI, una vida malament. Per què? Doncs perquè degut a la quantitat de quilocalories que mengem, doncs tenim obesitat, el síndrome metabòlic, diabetes degut a que prenem massa sucre, hipertensió de que mengem massa sal, càncer de que ens falta alguna fibra
dietètica, alcoholisme, excés d'alcohol, malalties de la incivilització, el paludisme, la desnutrició, la immunodepressió, la tuberculosi i malalties de la incomunicació. Terrible. La incomunicació és terrible a puestos com Barcelona. Persones que estan incomunicades absolutament a casa, que no saben què fer, que no saben què viure i que de veritat tenen el concepte de solitud, d'insomni, de depressió, de dolors nocturns i degut tot això, a vegades, si es barreja tot, s'acaba produint un suïcidi. És a dir, això és un tema també a valorar i per això crec que és molt important les universitats de la gent gran i les reunions dels locals civils per evitar aquests problemes. Però aquest tema del genotip és un tema que crec que és molt important, crec que val la pena i crec que això s'hauria de tenir en compte. Quina edat tenia el Matusalem? Bé, tothom diu que el Matusalem tenia 969 anys, i no és veritat, 969 anys comptats segons l'època que comptaven amb les llunes, però realment té només 72 anys. És a dir, jo a vegades dic, jo soc més vell que en Matusalem, i ningú s'ho creu, però realment és així. Matusalem tenia 72 anys i bueno, i que tampoc... Però les edats d'aquella època es comptaven d'una forma diferent. La que sí que vull insistir, i és la diapositiva que m'agrada més de totes les que passaré, el meu tio, el tiet Frederic, 105 anys, va morir, la tieta Conxita, 101 anys, i la tieta Carmelita, 103 anys. És a dir, són coromines, de genoma coromines, que han sigut centenaris, però per què? Són centenaris, els tres eren mestres, els tres eren pacífics, els tres portaven un tipus de vida molt suau, molt d'això. Dos eren viudos i una era soltera. I realment això m'ha fet creure de veritat que això existeix, això de l'antiàgin existeix i la possibilitat d'arribar gran amb el cervell normal també. No interessa arribar amb un Alzheimer, no interessa. Per tenir Alzheimer va més morir als 50 anys. No val la pena, de veritat, que mèdicament és horrible amb Alzheimer. I per això jo penso que això està bé. I aquesta diapositiva m'encanta especialment perquè és autènticament l'expressió del que jo vull dir en aquesta conferència, en aquest discurs, no? Que és possible arribar a centenaris si es porta un estil de vida d'això, com intentaré després explicar. Lògicament, aquí ve de quanto definir l'envelliment. Què és l'envelliment? Doncs bé, hi ha moltes definicions, però una és la modificació fisiològica i anatòmica que pateixen els éssers vius en el transcurs del temps. És una definició de Binet, de Binet, un autor francès. O bé, també hi ha altres que diuen que el cos humà és una màquina multisistèmica que pateix desgast de materials i que l'envelliment ve per desgast de materials i que estan abocats a l'autodestrucció, és a dir, que és una possibilitat. O bé, com deien els antics, l'escola hipocràtica, deia que l'envelliment és un desequilibri dels humors, o bé hi ha altres que deien que era un refredament dels humors. És a dir, idees de fa bastants segles o les idees actuals, però que en general totes poden servir d'una manera i tal. O sigui que, per tant, jo crec que aquest aspecte és un aspecte important i també és un aspecte important veure quina és l'esperança de vida quan un neix. Quina és l'esperança de vida? Aquí veuran que són una mica distorsionades, però el paleolític superior diu 33 anys, que 33 anys és molt pel paleolític superior. El neolític 20, que també és curiós que el neolític és més que és menys que el paleolític, però són publicacions diferents. L'edat de bronzo, Grècia clàssica, 28 anys, Roma, 28 anys, Nord-Amèrica precolombina, 25 a 30 anys, Gran Bretanya a l'edat mitja, de 20 a 30 anys, l'inici del segle XX, de 30 a 40 anys, la mitja mundial, de 66 a 57, i Barcelona, que he consultat l'Ajuntament i és una estadística del mes de març, els homes tenen una esperança de vida de 80-81 anys i les dones de 84-86 anys. És a dir, hi ha una diferència entre homes i dones, com sempre hi ha sigut, però que realment és interessant perquè és a casa nostra i és, diguem, amb les xifres que ens hem de regir i que hem de fer. Com es pot estudiar l'envelliment? Bé, curiosament, l'envelliment, perquè s'estudia millor, és a base
de petits animals o de procariotes, és a dir, de cèl·lules petites o de cèl·lules que no tenen nucli a vegades. Per exemple, el Saccharomyces cerevisiae, s'ha fet servir molt, o bé el C. elegans, que és un nematodo, que és una espècie de cuquet que serveix per fer investigacions de si es pot viure més o si es pot viure menys. També és important la famosa mosa del vinagre, que es deia Drosophila melanogaster, o els estudis dels telòmers, que també són interessants, o bé la mitocòndria pròpiament dita, que no en parlaré pròpiament dit, dels síndromes progeroides, les progèries, fet amb rates i ratolins, i l'envelliment en plantes. És a dir, és curiós que per estudiar l'envelliment de l'humanitat s'ha d'anar a l'envelliment dels animals petits. Això és bastant interessant. I aquí es pot veure les idees que s'han explicat o el que s'ha dit en relació a les possibilitats, a quines són les tècniques per les quals la gent envelleix. Es parla, com he dit abans, de l'apoptosis, es parla dels gens de la longevitat que fallen, es parla de la cronomitosis, els telòmers i les telomerases, es parla dels radicals lliures, els radicals lliures que sembla que és el mètode més acceptat per tothom, però ara últimament apareix el tema, amb lletra petita, flora ecològica, desgast de materials, la crisi climàtica és un gran tema, un tema molt modern, i ens estem carregant la biosfera. La biosfera ens l'estem carregant i arribarà un moment que no se sap si durarà 200 anys o 20 anys o 2.000 anys, però que realment actualment ho estem fent molt malament. També és interessant l'imagenoma, és a dir, fer ressonàncies magnètiques nuclears a diferents persones i veure cada 5 anys com estan les artèries, el cervell, les venes, etcètera. També és important les radiacions còsmiques, i això és important i ho serà més important perquè els ritmes biològics de les persones seran diferents quan vagin a l'extraterrestre, quan vagin a la Lluna, a Mart, etcètera. I això és una cosa que està a punt de caure. D'aquí 2 o 3 anys començarà a punt de caure, per tant, és important. I finalment, el que hem dit, el rellotge epigenètic, que també serà possible retreçar una mica el tema de l'envelliment. Per tant, jo crec que això són temes molt, molt profons, molt importants, i que els hem d'això. En la següent diapositiva es pot veure l'envelliment hormonal, que és bastant normal, la menopàusia, l'andropàusia, l'adrenopàusia, la somatopàusia, la diabetes, els síndromes metabòlics, les alteracions tiroidees, que també són molt freqüents, i la disfunció de la melatonina, que, com saben, és un cronobiòtic. La melatonina és molt important des del punt de vista dels temps biològics i de regulació del temps. Aquí podem veure un quadre que només comentaré el de dalt i el de baix, que és aquesta malaltia, que és la progèria, que és una relació o una incidència de 1 per 8 milions, o bé baix el síndrome de Down, que tothom coneix, i que realment són persones de curta longevitat. Sobretot la primera, que la primera és la progèria, que és el cas d'aquest nen, que són nens que tenen 12 o 13 anys i sembla que tinguin 70 o 80. I això realment és una malaltia que fa mal. Fa mal veure que una criatura encantadora, simpàtica, agradable, perquè normalment són gent molt llesta des del punt de vista cerebral, doncs que es moriran de vells quan són joves, es moriran de vells als 10 anys. O sigui que això és increïble. Hi ha progèries i síndromes de progèries. Aquí pot no veure progèries tan importants, tan genèticament tan importants, però crec que sí que s'han de tenir en compte per tot això. I a la següent diapositiva entrem en el tema enzimàtic. El tema enzimàtic és una mica més complicat, però que realment hem de veure primer les xaperones, que són proteïnes de plegament, que són molt importants perquè tothom sap que les proteïnes funcionen si l'estructura primària, secundària, terciària funciona, però si no hi ha l'estructura adequada, no funciona, i això és el que passa a l'Alzheimer, amb la proteïna tau, amb la polipoproteïna E, amb la presenilina i amb algunes altres que no estan ben descrites però que realment són importants. O sigui que tenir l'estructura orgànica ben muntada és fonamental per l'envelliment i és fonamental per la salut mental.
La següent diapositiva ja tenim les sirtuïnes. Les sirtuïnes, que s'ha dit font de joventut, que les buscava el Ponce de León el 1531. I les buscava al costat de les Bahamas, a les Isles Bimini, i que realment deia que amb aquesta aigua la gent no envelliria mai i que tota la vida tindria salut. Això s'ha buscat i buscat i buscat. Hi ha quantitats de publicacions d'aigües que s'han buscat. Hi ha milers d'aigües de totes classes. Aquí a Espanya també hi ha aigües d'aquestes miraculoses, però que realment això avui per avui no s'ha trobat. Llavors aquestes sirtuïnes són molt interessants perquè es pot trobar el precursor, que és el transveratrol amb el vi negre o amb el raïm negre, que es pot trobar, o bé es pot trobar també amb alguns altres tipus de fruites, normalment de colors en més o menys quantitat. I aquestes sirtuïnes tenen metabòlicament la funció de la longevitat, interessa per la longevitat, i sobretot actuen molt amb l'estrès metabòlic, amb l'estrès genotòxic i amb l'estrès oxidatiu. O sigui que realment tenen una funció molt, molt, molt interessant. En canvi, les que venen són les caspases, que se'ls diu les proteases de la mort. I aquí tenim dues imatges de cristal·lografia de proteïnes que s'han fet difracció de raios X per l'estudi concret. I són proteases de la mort, que són mediadores de l'apoptosis i que realment sembla que participarien en tots els processos de morir a la cèl·lula. És a dir, és diferent la mort cel·lular de la mort orgànica. És diferent perquè s'han de connectar i costa molt de connectar unes amb les altres perquè la vida és tan complicada que costa moltíssim des d'aquest punt de vista. I fixin-se en la següent diapositiva, en una imatge de laves, en el que es pot veure per un costat tres vies. La via mitocondrial, la via del receptor mortal i la via de la lesió cel·lular. I tot això, a través de les caspases, i és una figura una mica complexa, una mica complicada, fet palava, doncs que realment s'actua sobre el nucli o sobre la mitocòndria. La mitocòndria és l'essència de l'ATP, és l'essència de l'adenosin trifosfat i que realment jo crec que val la pena des de tots els punts de vista. O sigui que jo penso, per tant, que s'ha de tenir en compte quan es parla de sirtuïnes, s'han de parlar de caspases i de xaperones, perquè d'alguna manera ho tenim així. I la següent diapositiva, que és l'última d'aquest grup que s'ha fet, que són les moires. Les moires és un quadre de dioses gregues en les que són les que regulen, teòricament, el destí humà. I està molt bé perquè són tres germanes. Una que es diu Cloto, que és la que fem servir com a nom d'hormona, l'altra es diu Lachesis i l'altra es diu Artropos. O sigui, són tres germanes que regeixen el destí de la vida, el destí de tothom, i està molt bé. I aquestes, les Cloto, són molt interessants perquè de moment funcionen bé amb rates. No se sap si funcionen tan bé amb persones, però se sintetitzen el ronyó i actuen a nivell cerebral. Per tant, hi ha alguna possibilitat. O sigui, avui dia nosaltres tenim moltes coses que sembla que funcionaran i no funcionen, i per això jo, sempre que parlo de tot això, sempre dic, el que dic avui, d'aquí 10 anys, no ho diria així, ho diria, segur que ho diria diferent. Jo, com que suposo que viuré com els meus tios, d'aquí 10 anys em comprometo a donar la conferència, ja veuran que la faig diferent, completament diferent a la d'avui. Però que realment jo crec que això està bé. Ara bé, una vegada tenim això, els hi volia ensenyar un dels genorantòlegs més importants que hi ha, que és l'Adrei de Grey, que és un que ha tingut el Premi Matusalem i que realment ha aconseguit augmentar l'edat de la vida d'algunes persones i dels nematodos, és a dir, dels cucs i de les persones. Per tant, això és una mica així. I finalment, dintre aquest grup, volia passar una molt sorprenent, que són la criopreservació. Hi ha una teoria últimament que s'ha fet als Estats Units fa molts anys, que s'ha fet a Rússia, que s'ha fet a Alemanya, i en aquest moment s'està muntant a València, que la casa C. Crion. I aquesta teoria considera que quan una persona es mor de veritat, el posen
a temperatura de menys 196 amb nitrogen líquid i que el tenen congelat allà fins que estigui descobert clarament la causa de la mort i que se sàpiga com solucionar la causa de la mort. Ara bé. Això és, jo pel meu entendre, és un problema, perquè suposem que una persona la facin ressuscitar, per dir-ho d'alguna manera molt clara, d'aquí 100 anys. D'aquí 100 anys, aquella persona no tindrà fills, no tindrà nets, no tindrà amics, no tindrà res. Què farà? O sigui, el sol plantejament d'aquesta situació ja es veu que és molt difícil i que s'hauria de revisar perquè realment això. Ara bé, en aquest moment, això és una tècnica que tira endavant i tothom cita el Walt Disney, que diu que està en un procés d'aquests, que està, criopreservat, se'n diu criopreservació, diguem, per la part del gel, no? O sigui que això és un dels temes que té plantejada la vida i la mort actualment i que realment està bé. I ja, quasi per acabar el grup, ara els hi projectaré un decàleg que he fet jo d'envelliment. Què es pot fer per envellir bé? Què es pot fer, a part, diguem, d'aquestes coses més o menys bioquímiques que hem vist, les sirtuïnes, la clota i tot això? Bé, en primer lloc, són consells per persones no culturitzades, no són consells acadèmics, sinó són consells per anar pel carrer. I el primer que recomanem és alimentació equilibrada, variada, hipocalòrica, dieta mediterrània, restricció càlcica i suplementació essencial. I es recomana al Walter Longo una dieta mediterrània amb el programa de 5 al dia i, a més, amb el transcurs aquest del Predimet. Vegis que aquesta dieta mediterrània pot anar molt bé des de tots els punts de vista si és hipocalòrica, és a dir, amb poca quantitat. I això funciona. Això també funciona, que tota la gent que fa això. I això també ho hem vist, doncs, com també ha estudiat el doctor Clarós, amb comunitats tancades vegetarianes, amb comunitats religioses tancades vegetarianes, i això és un tema també bastant interessant. És important la fibra dietètica, és important la verdura, la fruita seca, els fruits secs, l'aigua, i s'ha de beure com a mínim, i tothom, ningú hi està d'acord, de 2 a 3 litres de líquid, de 2 a 3 litres de líquid diari, i ningú hi està d'acord. Tothom diu, oh, no tinc pas tanta set. És igual, encara que no tingui set, s'ha de beure, perquè és l'única manera de conservar la vida. L'aigua és la vida, i s'ha de fer així, i s'ha de beure 2 o 3 litres de líquid, no d'aigua. Aigua, llet, sopa, fruita, verdura, aigua metabòlica, o tota classe d'aigua. Activitat física, és ja la tecnologia de la gerontopsicomotricitat, que és buscar la forma de trobar-se bé, i això és molt recomanable, la gerontomotricitat. La següent diapositiva és una diapositiva limitar el tabac. El tabac, l'alcohol destil·lat, les drogues, l'excés de cafè, és a dir, són consells molt senzills, però que s'han de recordar amb un decàleg. La vida familiar participativa, fonamental, conviure amb els nens, estimular la ment amb lectura, la música, ganes de viure, tenir positivitat. La positivitat és fonamental per fer anys. El Vila Rovira sempre ho diu, has de fer com si visquessis 40 anys més. I llavors la cosa va bé. La serenitat i la bonhomia, la vida és vella i té futur. I el vas, allò sempre ple, sempre buit, doncs el vas ha de ser mig ple, com es recomana. L'activitat sexual és important. Fixin-se que l'activitat sexual és possible i tothom té el mite que l'ancianitat és asexuada, i això no és veritat. Canvia el tipus de sexualitat, i en comptes de sexualitat genital hi ha sensibilitat, hi ha sensualitat i finalment la genitalitat, si és possible. O sigui que jo crec que aquest aspecte és interessant, encara que la societat no ho accepti. La societat ho veu malament, la sexualitat entre gent anciana i gent gran, que es facin un petó pel carrer, per exemple. I això es veu malament. S'ha d'acceptar amb tolerància i optimisme les petites limitacions, dormir 8 hores, i buscar la felicitat. La felicitat que seria a base de caminar, participar, compartir, conviure, somriure i estimar.
Ja, ara sí que es parli per acabar, com a les conclusions d'aquest discurs, m'agradaria que quedés clar la importància de l'envelliment i els factors que el provoquen, especialment els radicals lliures d'oxigen. La vida i la mort és una línia vermella molt fàcil de creuar, però a vegades molt difícil de comprendre. La vida i la mort s'ha d'entendre, i no es pot entendre la vida sense la mort. La mort va lligat a la vida, es vulgui o no es vulgui. I és important les fonts de joventut, que representa les sirtuïnes i els seus derivats. Les sirtuïnes, el resveratrol, els raïms i el mosto, és fonamental. Les sirtuïnes i les caspases, les xaperones, els hem de tenir en compte. I, finalment, el protocol anti-àgin i el cloto, que és l'hormona que hem dit. I fixi-se que hi ha un parell de refrans que són molt curiosos, que està bé, que la gent els entén molt bé. Mucho trato, poco plato y mucha suela de zapato. Està ben clar que és el que s'ha de fer. O bé, també hi ha un altre refrà, que és un refrà tibetà, que diu: menjar la meitat, caminar el doble, riure el triple i estimar a l'infinit, que també és una altra cosa. I amb això, que això es podria allargar molt més, però no vull, doncs acabaré amb una frase que sempre diu el meu pare, diu: salus populi suprema lex, és a dir, la salut del poble és la suprema llei. I jo hi he afegit: quo vadis terra. Moltes gràcies. Excelentísimo señor presidente de la Real Academia Europea de Doctores, profesor Alfredo Rocafort. Excelentísimos señores académicos, ilustrísimas autoridades, señoras y señores, amigos todos. Es un honor para mí y para esta Real Academia Europea de Doctores recibir hoy aquí a don Augusto Corominas como académico de número e ilustre académico de fisiología, médico y académico de número de la antigua Academia de Doctores del Distrito Universitario de Barcelona desde el año 1972. Honor añadido al placer que representa para mí llevar a cabo la contestación a su discurso de ingreso en esta corporación académica. La tradición establece que el discurso de ingreso de un nuevo miembro de las Reales Academias de España sea respondido por otro de un académico conocedor de la trayectoria del primero, como es este caso, que objetive las razones que llevaron a su admisión en la institución, glosando y valorando luego los contenidos científicos de su disertación. Así pues, me cabe la satisfacción y el honor de contestar en nombre de esta Real Academia al discurso de recepción del nuevo académico de número, el excelentísimo doctor don Augusto Corominas. Honor responsable por cuanto tengo que personificar en mis palabras la bienvenida a esta docta casa, satisfacción por cuanto lo hago con alguien a quien no solo profeso una antigua amistad, sino también una larga admiración como científico. Le recuerdo perfectamente, en los años 70, en su laboratorio de bioquímica del Hospital Clínico de Barcelona, situado en uno de los altillos del ala norte, que ya de per se era difícil de acceder. En aquella época solo faltaba tener ganas de investigar para hacerlo en cualquier lugar del centro hospitalario y, por supuesto, con escasísimos medios. Por aquel entonces, yo era alumno interno de la cátedra de quirúrgicas y alumno del servicio de urgencias de cirugía del clínico, pasando largas jornadas diurnas y nocturnas en el hospital, lo que me permitió conocer la verdadera medicina y cirugía y a la vez ser un buen conocedor de los pequeños detalles y rincones del hospital. Dado lo enrevesado que era llegar a su laboratorio, solía guiar a mi padre, don Andrés, para que no se perdiera,
para ver los progresos de los estudios bioquímicos que ellos dos hacían sobre la técnica de la cromatografía en capa fina, sobre uno de los tumores más frecuentes del oído, que es el colesteatoma, en que trabajaban los dos y que luego se publicó en Medicina Clínica en el 1972. En aquellas visitas me gustaba oír cómo hablaban delante de mí de algo que no sabía su importancia, pero intuía que era una investigación propia de sabios. Ahora pues, pueden ustedes imaginar la satisfacción que tengo de ver hoy al que en aquel joven investigador que para mí ya era un sabio, sin equivocarme, se convirtió en catedrático de bioquímica de la Universidad de Murcia y años después de la Autónoma de Barcelona y que hoy tengo el honor de contestar a su discurso de ingreso. El laudatio. La persona de Augusto Corominas es una figura entrañable en nuestra sociedad catalana que cubre muchos años de un amor a Cataluña. Sano, clásico y añejo, sin falsas estridencias, nacionalismos ni provincianismos. Pertenece a esta estirpe de médicos españoles preocupados por el curar, pero también por la cultura humanista, cuyo representante más brillante fue nuestro querido Gregorio Marañón, u otro más próximo como Pedro Laín Entralgo, o incluso el más ilustre de todos, don Santiago Ramón y Cajal, quienes, preocupados por el pasado, lo toman como trampolín para proyectar, para mirar adelante en otras actividades de las ciencias y las humanidades. Hoy no son frecuentes estas figuras que, desde un profesionalismo ejemplar, se asoma a los aspectos interdisciplinares más humanistas como la historia o el arte o otras formas del pensamiento libre. Pero es ya momento de relatar cronológicamente la vida profesional de nuestro personaje. Augusto Corominas fue el hijo de un matrimonio ejemplar en todos los terrenos, rodeado de un entorno de antepasados dedicados a la medicina por más de 200 años, como ustedes han oído. Estas circunstancias hizo nacer en él una vocación a la medicina y el respeto, como ya ha dicho, a su familia, la familia Corominas. Nació en Bañolas, un día del año 1940, y tras sus estudios de bachillerato, primero en la Academia Abad Bonito y después en el Instituto Girona, hizo el salto y realizó la carrera de medicina en la Facultad de Medicina de Barcelona entre 1957 y 1964. Durante sus estudios de medicina fue alumno interno por oposición de la Cátedra de Fisiología, donde empezó a dar sus clases prácticas a los alumnos de primero y segundo año de carrera. En aquella época, ser alumno interno en una cátedra era un privilegio, era un medio de iniciarse en la docencia y poder profundizar en la asignatura. En aquellos años, las circunstancias nos obligaban a los jóvenes a decidir deprisa el camino a seguir, tanto en el terreno profesional como en el personal. El profesor doctor Corominas pertenece a esta familia de grandes médicos, como él ha dicho, en que hay un total de 10 médicos activos desde el primero que nació en 1814, final de la Guerra del Francés, que denominamos. Hay muchos de ellos famosos. Hay algunos, como J. Corominas Sabater, que se destacó por traducir la clásica obra que todos hemos estudiado, y muy pocos hemos pedido profundizarla totalmente, que era La anatomía humana de Testí y La Target, un tratado en tres tomos enormes de difícil comprensión para el estudiante. Otro, Federico Corominas, fue presidente de la Real Academia de Medicina de Barcelona. José María Corominas se formó en el Instituto Pasteur de París y ya en Bañolas, llevando por su afición, descubrió en 1924 las cuevas prehistóricas de Serinyà,
muy importantes y de las que actualmente se siguen las excavaciones por el Servicio de Prehistoria de la Universidad de Girona a cargo del profesor Solé y del profesor Moroto. Como pueden ver, es una familia al servicio de los enfermos desde hace 200 años. De ahí viene la frase de su padre, «Salus populi suprema lex est». Sus estudios de medicina se beneficiaron de años de estudios en aulas sobrias, con profesores brillantes y maestros inspirados en lo que el aprendizaje dependía mucho más de la voluntad del alumno que de las exigencias académicas. Finalmente, en 1964 obtiene el grado de licenciado con la calificación de sobresaliente. Consciente de su vocación y la necesidad por la docencia, realizó su tesis doctoral, que era estudio enzimático y genético de la distrofia muscular, y así consiguió su cum laude. A continuación, tuvo muchos galardones, el Premio Extraordinario, Premio Ciudad de Barcelona, Premio Gregorio Marañón, Premio de la Real Academia de Medicina de Cataluña y académico correspondiente de la misma. Cuando nos vayamos a referir a su faceta de profesor, he de decir que ha sido un investigador y un cultivador de ciencias, artes y letras. Augusto Corominas descubrió muy pronto su vocación investigadora y docente, y con el acierto que siempre ha presidido sus elecciones en ambos campos, se incorporó, nada más terminada la carrera de medicina, a la universidad para poder ejercer la docencia. 1966, profesor titular de fisiología de la Universidad de Barcelona. Luego, profesor de fisiología, profesor de bioquímica general, de fisiología especial de la Facultad de Medicina de la Universidad de Murcia, catedrático de fisiología humana de la Universidad Autónoma de Barcelona, especialista en análisis clínicos, bioquímica clínica, hematología, y medicina del trabajo y especialista, como han visto, en geriatría. La bioquímica clínica es un ámbito de trabajo que en los últimos años se ha transformado notablemente gracias a la incorporación de nuevos medios tecnológicos. Pero en 1970 colaboró en la reorganización total del Laboratorio Central del Hospital Clínic de Barcelona y del Laboratorio del Hospital Virgen de la Risaca de Murcia. En 1960 fue nombrado director médico del Hospital Germans Trias de Badalona, que se inauguró en 1983, encargándose de la jefatura del Servicio de Análisis Clínicos y jefe del Servicio de Bioquímica Clínica de dicho hospital. Su vida universitaria ha tenido la oportunidad de contactar y compartir con sus colegas de otras facultades, como la de Murcia, que le proporcionaron la oportunidad de la formación humanística y científica, que debe caracterizar al auténtico universitario, rodeado de muchos de los que en las décadas siguientes pasarían a ser los líderes de la vida cultural, política y académica española. Ha dirigido y ha colaborado en unas 60 tesis doctorales, aportando en todas ellas sus propias investigaciones y más de 80 tesinas de máster y de posgraduado. Don Santiago Ramón y Cajal decía en una de sus frases: «Las ideas no duran mucho, hay que hacer algo con ellas». Por ello, nuestro nuevo académico ha colaborado activamente en las propuestas de otros investigadores para hacer una labor conjunta en el estudio bioquímico. Hemos de mencionar la realizada con los científicos e investigadores de su época, tales como el doctor Balius, el doctor Barraquer, el doctor Formiguera, don Andrés Clarós, el profesor García San Miguel, doctor Balaguer Vintró, el profesor Martínez Betastini, el profesor Cruz Pastor, el profesor Codina, el profesor Fernández Cruz, el profesor Piolax y otros muchos. La docencia ha sido muy importante para él. La ha hecho en las asignaturas de fisiología humana, fisiología ambiental y cronofisiología, nutrición y dietética, bioquímica clínica, el tabú de la muerte o cuidar al cuidador. Ha realizado más de 300 cursos virtuales en la Universidad Autónoma de Barcelona,
o de Cataluña y en la Universidad de Almería. Su implicación en la gestión de la enseñanza médica universitaria ha estado siempre inspirada en la búsqueda de una más estrecha interacción entre los servicios públicos de salud y la estructura académica, intentando alcanzar como meta final una total integración de ambos en la enseñanza médica de España. Ha realizado docencia transversal y de divulgación, la transversal en la docencia de la Universidad de la Gent Gran, de la UAB, y la divulgación en el programa de 40 episodios La salut al cistell, de TV3, dirigido por el doctor Altarriba y presentado por nuestro querido amigo Marcel Gorgori. Programas de divulgación de vitaminas en Radio Onda Cero. Por último, diré que ha escrito 22 libros y publicado más de 203 artículos científicos. Ayer me decía, estoy a punto de terminar un nuevo libro que quiero regalarte. Sobre el discurso, ¿qué puedo decir de un discurso tan completo, tan claro y tan evidente? A la hora de elegir el tema de su discurso, el doctor Corominas no ha querido refugiarse en un academicismo teorizante. Lo ha hecho en armonía con su visión futurista, con la experiencia de sus años en el estudio de la fisiología médica, bioquímica y práctica médica. Lo enfoca a la explicación de un hecho real que existe, la vida en el universo. Su disertación se ha centrado sin vacilaciones en analizar el envejecimiento, la medicina genómica, las sirtuinas, caspasas y chiperonas. En pocas palabras, la bioquímica del envejecimiento y de la muerte. Miren ustedes, en la vida del hombre hay dos momentos cruciales. Uno es el momento de nacer y el otro el momento de morir. La diferencia entre ellos es que al nacer no somos conscientes de ello, pero muy seguramente sí lo somos al morir. Cuantificándolo en términos bioquímicos, diríamos que nacemos con un predominio de sirtuinas, las enzimas de la longevidad, y morimos saturados de caspasas, enzimas de la muerte. La vida y la muerte están unidas de tal modo que sin la primera no existiría la segunda. Este par de enzimas a lo largo de la vida van cambiando en su predominio según la actuación de las chaperonas, que son las que van a conducir el tráfico de las mismas. Son las enzimas de la estabilidad celular. Es sin duda un tema apasionante y también una disyuntiva con evidente interés personal y social que a todos nos acaba afectando de un modo u otro y, por tanto, a nadie debe dejar indiferente. Las dudas que plantea el doctor Corominas sobre la posibilidad de la prolongación de la vida biológica usando la criopreservación en los seres humanos parecen razonables y son el fruto de una reflexión madura basada en su experiencia personal acumulada a lo largo de décadas de estudio de la medicina geriátrica. Resulta reconfortante saber que la prolongación de la vida puede hacerse gracias al descubrimiento y la administración de las enzimas sirtuinas. Pero hay que valorar si la calidad de la vida prolongada es de interés para el paciente. En otras palabras, la obstinación por lograrla con medios artificiales puede llegar a ser una acción que viole los principios éticos y, por tanto, incompatible con el respeto a la dignidad humana. El médico debe medir en qué punto sus acciones ya no prolongan la vida, sino que solo retrasan la muerte, alargando así, aunque sea sin quererlo, el sufrimiento del paciente. Augusto Corominas nos ha insistido en su discurso en la importancia de los valores humanos, de los principios legales y morales de la bioética. Ha ido definiendo en un intento de adecuar las posturas a adoptar en la medicina moderna frente a las nuevas posibilidades de manipulación de la vida humana. A este respecto, decía Ortega y Gasset,
Desde su perspectiva de filólogo, un hombre sin moral es simplemente un hombre que no está en posesión de sí, que está fuera de su autenticidad y por ello no vive su vida, ni crea, ni fecunda su destino. También quisiera recordar las palabras del padre Arrupe, médico y padre general de la Compañía de Jesús, al referirse a la moral cristiana aplicada a la medicina, cuando afirmaba que allá donde desaparece el concepto de la ética médica, empiezan a ser falsas las conclusiones de la medicina. Recordemos las palabras de la Madre Teresa de Calcuta. Cuando por los años no puedas correr, trota. Cuando no puedas trotar, camina. Cuando no puedas caminar, usa el bastón, pero nunca te detengas. Seguro que estas adaptaciones a las condiciones de nuestra actividad física se valorarían el nivel de enzimas de la vida y de la muerte, sirtuinas o caspasas. Para concluir, excelentísimo señor presidente, académicos, señoras y señores, permítame que finalice mi aportación considerando telegráficamente la personalidad del nuevo académico como un médico que ejerce la medicina con sabiduría y amor, buen orador, ameno, escritor, humanista y profundo investigador. Con su presencia entre nosotros, se dará continuidad a la tradición de nuestra corporación de integrar entre sus miembros a un científico, a un hombre bueno. Por esto, la Academia, atenta siempre a valorar a los hombres de saber, ha querido traerlo a su seno. Para mí, es muy grato, en nombre de la Academia, dar al excelentísimo señor don Augusto Corominas las más expresivos parabienes, deseándole largos y fructíferos años para bien suyo y de esta real corporación que nos honra en acogerlo en la nómina de sus numerarios hoy. Y le recuerdo que le espero dentro de 10 años para que nos repita el discurso de hoy. Gracias por su atención. La Real Academia Europea de Doctores ha nombrado académico numerario al excelentísimo señor doctor Auguste Corominas Vilardell por la valiosa aportación que realizará en favor de nuestra Real Corporación y como ejemplo paradigmático de las virtudes que ostenta el doctor Corominas, que son, en definitiva, las características que debe tener un académico de nuestra institución. En 1972, el doctor Auguste Corominas Vilardell ya ingresó como académico de número del entonces Colegio de Doctores Matriculados del Distrito Universitario de Barcelona mediante Real Orden de 18 de enero de 1924 del Ministerio de Instrucción Pública y Bellas Artes. Ahora, 47 años después, el doctor Corominas se une nuevamente a la Academia, al igual que sucedió de forma similar con el doctor Pedro Clarós Blanc
en 1976 para reincorporarse en 2015 a nuestra institución. Quien hoy ingresa y quien hoy responde al discurso de ingreso son viejos amigos de la Academia que tuvo y ha tenido la suerte de recuperar.